Espera que també això. Bon dia. Com tots sabeu, el 22 d'aquest mes es va signar el tercer acord de l'ICS, un acord que des del nostre punt de vista és un acord classista que crea desigualtats, fa més gran la bretxa salarial entre els diferents col·lectius dels sanitaris. Nosaltres avui estem aquí perquè la gent del carrer sàpigui que treballem per la salut de tots, creiem que és el més important, ens impliquem molt i som col·lectius de segona. Ho dic així perquè és com el LICS ens tracta, som col·lectius de segona. Tenim sous molt precaris, moltes de les nostres competències no estan reconegudes, no se'ns reconeix la feina que fem, ni econòmicament ni de cap manera, i la vida n'estem farts. Juguen en el pa de cada dia, en el nostre pa i dels nostres fills. I estem aquí, doncs, més que res, perquè es faci públic i a veure si entre tots fem una miqueta de força.